Motor. ¡Acción! Orson Welles per mi no és un documental sobre Orson Welles, ni tampoc és una pel·lícula de gènere western en el sentit més estricte, sinó en realitat m'agrada definir-la com una pel·lícula frontera on es barreja la ficció, el documental, la llegenda, la història, els actors professionals, els actors no professionals. En realitat no volia fer un documental en el sentit més estricte, no? Tampoc, sinó m'agradava tornar a pensar què passaria si tornarem a recrear un nou rodatge diferent al de Welles en el seu temps aquí, no? I per altra banda, el que sí que també és una pel·lícula esborrany. Per mi el relat en aquesta pel·lícula apareix, desapareix, torna, s'evapora, no? És una pel·lícula plena de buits en blancs que el que fa és convidar a l'espectador en aquest sentit que participi d'aquestes històries. Llavors, hi ha moltes pel·lícules i totes elles inacabades i apuntades, també d'alguna manera per parlar de la impossibilitat de la narració, no? I fins i tot de la impossibilitat de la unicitat com a relat. I en última instància, el que és també és un homenatge a la professió, perquè és una pel·lícula on l'equip tècnic i artístic està davant i darrere de les càmeres en tot moment. El que nosaltres veiem al final també és el testimoni del nostre propi rodatge. I després el punt en el que esteu les dos i esteu així, això és brutal. La veritat és que està sent una experiència molt fina perquè treballar en ta casa, no? I acabar de rodar i anar a casa dels teus pares, pues està sent una experiència, la veritat que molt gratificant. I bueno, m'agrada molt estar aquí perquè és un projecte que Frank té fa molts anys i fa ja per lo menos 2 anys i pico que jo sabia d'este projecte, que ja me'l va passar Frank, m'ha passat moltes versions de guió, molts canvis, anava dient ja han aconseguit esto, ja han aconseguit lo altre, no? I entonces el que estiga fent per fi, pues es una maravilla. Y si no, 7, vamos a probar con 7. Sí, no, por supuesto, de hecho 2. ¿No te has facturado ya? Por el plano. Los teléfonos apagados, por favor. El proyecto nace con el director de esta película, que es Fran Rovira. Fran nace en Pinoso y se forma, dijéramos, cinematográficamente con una persona que es Joaquín Jordá, que es el que inicia el seguimiento de todo lo que es la historia que vamos a contar en esta película, que és la història del western que nunca rodó Orson Welles. El projecte m'arriba de mans de Fran Rovira, però que és el que d'alguna manera va fer que jo me'l mirara en un cert carinyo. Bueno, el veure que el projecte parlava d'un espai físic que jo havia estat convivint durant molt de temps de tota la meva infantesa, no? Era en concret la zona de Pinós. El paisatge és l'actor, és el personatge principal d'aquesta pel·lícula. És un element que el que ens ajuda és a evocar un passat des del present, però també, per altra banda, buscar aquesta poesia que hi ha a través de la natura i d'un espai tan agrés, no? Com és aquest lloc de frontera entre Alacant i Múrcia. Com el fantasma d'Orson Welles havia quedat impregnat a través dels elements de la natura, de la pròpia llegenda, del territori. No és una pel·lícula sobre Orson Welles, sinó en tot cas sobre el fantasma d'Orson Welles en aquesta terra de frontera. I per això és molt important el treball que he fet per Carles Gussi i l'equip de fotografia entorn a intentar captar aquella essència que hi ha en aquest paisatge de frontera. Y figuración. Realment posarem això. Però ara canviant per aquí. Partint d'aquesta posició fa més ruïdor o menys? És que el pitch per a mi és una presentació. Que ya sigan ellas.
pausa, hace una pausa antes de decir... Vamos el mecànico. La veritat és que aquesta pel·lícula, sense Sònia al marxa, hagués estat una altra pel·lícula. Per mi era fonamental que la pel·lícula estigués protagonitzada per ella, perquè ella va néixer en la zona, no? De nou tenim aquesta frontera entre la realitat i la ficció, entre l'actriu i el personatge. 27 segundos, segunda. ¡Y acción! Johan, despejamos cuadro ya. Come on, I'm losing the light! Okay, Russell. Aquesta és una pel·lícula de grans paisatges, però també de paisatges interiors, i sobretot en el personatge de Sònia. Es reinterpreta ella mateixa com a actriu, en aquest homenatge a la professió, no? En un moment en el que per mi també era molt important desmitificar la professió del cinema. 58, 2, segunda. Un momento. Marta. El meu paper té coincidències en mi, és una actriu que se'n va anar del seu poble per estudiar com a actriu i bueno, diguem que torna després de quasi 20 anys a este poble per casualitat, perquè se roda allí el western i ella s'encontra en un poble en el que no li queda ningú, ella quasi que s'amaga més que sí, no? Jo crec que és esta cosa que volia contar Frank dels westerns, no? Que són personatges molt fronterissos, personatges molt solitaris, que s'amaguen, no? De l'altre. A veure, tot el tema amb la teva representant està pràcticament tancat. Mi papel es el ayudante de dirección. Digamos que es un dueto inseparable de Fran, que es el director, y yo. Somos un poco zipizape. Mi papel sería un poco el general en el set, sería el general de una tropa, ¿no? Es el que mantiene que todo vaya bien, coordina a todo el mundo, que los tiempos se hagan, planifica todo. Es el responsable en set de que todo vaya bien y es un poco el papel más pringadillo, ¿no? Pueden canviar, perquè aquí ara quan anem ahir ¡Y acción! Venga, nos preparamos para el ensayo. Silencio, por favor. Cuando entramos en el set es ser el director y vivirlo, y eso es genial porque improvisamos de una manera muy real. Hasta hay días que el equipo que nos está grabando estaban un poco... Nadie sabía, pero ¿qué ocurre aquí? Porque los dos se estaban mezclando y nadie, porque alguien corto y de repente llaman Jorge, él también corto, y yo acción, y todo era como una especie de... y no sabíamos cuál es la ficción de la realidad y eso es genial. So, es para crear este aspecto. David, how you doing, buddy? A veces los extras no lo entienden cuando me enfado, piensan que me enfado con ellos, pero estoy en el personaje y a veces hacemos tomas que ellos no saben que estamos rodando, so wild tracks. És un projecte complicat, com tots els projectes, especialment perquè a més mesclem dos formes de fer cinema, una és la ficció i per una altra banda el documental, és a dir, nosaltres ens plantegem una ficció, però sempre a l'hora de planificar teníem oberta la finestra de poder improvisar, de poder incorporar tot el que estiguera succeint a la volta que estàvem gravant aquesta ficció. Això feia que a l'hora de la part de direcció de producció fos un poc més complicat d'alguna manera tancar tots els elements que tanquem en una pel·li de ficció.